Bon dia a tots i totes, sóc el xef Fernando. Avui vos vaig a presentar el meu plat preferit, l'original paella valenciana. Així tenim els ingredients de la paella: les costelles de cerdo, el pollastre de corral, que està així, el conill i fetge de conill. I així tenim l'arròs, la sal, l'oli, el pimentó dolç i l'açafrà. Així tenim el roixet, el garrofó, tres dents d'all i així està la tomaca, que l'anem a començar a ratllar. A continuació, vos vaig a explicar tots els utensilis de la paella. El primer tenim l'espàtula o les paletes, una cullera, un pesaor, així tenim un metxero i així conòmetre. Així està el paellero, així estan els reguladors de gas, així estan els aros per cuinar-la i les pates, i així està el regulador de butano i el butano. Comencem ficant l'oli. Després de tirar la sal, vos presenta el meu ajudant. Bon dia. Avui anem a fer una super paella, a l'estil valencià. Anem a començar fregint tota la carn. Podeu veure, ja tenim la carn sofregida. Ara tirarem el piberroig dolç i el saieig. Sempre en aquest ordre. Següentment, anem a tirar la tomaca. Ah, i no us podeu oblidar de tirar la verdura. I ara anem a tirar el roixet. I el garrofó. Ara mesclarem tots els ingredients. És important. Anem a tirar l'aigua. Tres proporcions d'aigua per una d'arròs. I anem a marcar la paella fins on arriba l'aigua. En aquest imant que tenim així. Ara que tenim l'aigua per a bullir l'arròs, anem a tirar l'aigua per a fer el caldo de la paella, que estarà bullint durant 25 minuts. Ah, que bo! Ara, finalment, tirem l'arròs i el deixem bullir per 15 minuts. Uala! Ara començarem a fer el socarraet. Per acabar,
Bon profit.